En tot cas, agrair-vos també que ens deixeu participar. Ho faig en nom de l'Associació Catalana de Municipis, una fundació que tenim que es diu Transparència i Bon Govern. I del que ha dit en Jordi, i aquesta darrera intervenció també en nom dels arxivers i en general pel món local, primer posar en valor la feina que s'està fent des de la xarxa de governs transparents amb el govern de la Generalitat i els diferents governs locals que hi ha a Catalunya, tant des de la Secretaria de Govern Obert com des de la nova Secretaria de Bon Govern, que ara hem tingut la possibilitat d'adequar a 7 grups de treball la feina. Des d'aquí s'estan treballant coses tan importants com el canal de denúncies intern i, per tant, l'eina digital que permetrà que totes les administracions locals tinguin d'una manera fàcil aquesta possibilitat d'articular les denúncies. S'està col·laborant també amb l'Oficina Antifrau. També s'està tirant endavant el programa Decidim, que gràcies a l'Ajuntament de Barcelona s'ha pogut també estendre a tothom. I també us volia fer una petita referència de que dintre del Pla de Govern Obert de Catalunya, dintre els 5 compromisos que es van aprovar, el segon és el d'ètica pública, i estem tirant endavant també conjuntament amb el govern, els plans d'integritat per als ens locals, i que també hem comptat amb la col·laboració tant de l'Oficina Antifrau com de l'Administració Oberta de Catalunya, que permetran els propers 2 anys estendre d'una manera global, d'una manera integral, no tapant forats, no amb iniciatives puntuals, no perquè ens ho digui una llei, sinó intentar, i vam tenir una sessió, el que deia la Itziar ahir, doncs posar una cultura ètica en les administracions locals que s'estengui també a totes les entitats del municipi i, per tant, que sigui permeable. En tot cas, això ja està d'alguna manera tirat endavant, ja hem fet proves pilot i alguns inclús els coneixeu, i el que farem doncs és això, posar en valor que es pugui afrontar la integritat pública en els ens locals d'una manera integral i no a reacció.